s'ha intentat durant aquests 4 anys donar-li un enfoc una mica diferenciat, diríem que fer una mica un gir copernicà a el que fins ara eren el treball de les polítiques socials. La nostra mirada era sortir de l'atenció específica doncs, que certs programes s'implicaven en col·lectius concrets per fer una mirada de polítiques socials que anessin a tota la ciutadania, entenent que tots aquells programes socials que s'desenvolupen a la vila realment són bons i són profitosos per tota la població en general, al llarg de totes les seves circumstàncies personals i al llarg de tot el cicle de la seva vida. I reforço aquest concepte perquè considero que no només és un concepte que descriu molt bé les polítiques de benestar i família, sinó que de fet és la filosofia d'aquests 6 eixos que us estem presentant dintre del pla de mandat, que és poder arribar a tothom i que des de tots els àmbits doncs, tothom se'n pugui gaudir i beneficiar. Jo ara començaré per explicar-vos un dels primers eixos, que és els sitges de les persones. En aquest eix s'ha pogut fer realitat en la totalitat dels objectius en un 87%. En un 87% s'han complert les accions proposades durant aquests 4 anys. De cas n'esmentaria algunes de més significatives. Per una banda tenim la creació del Consell de les Persones, un òrgan consultiu on s'impliquen totes les entitats de l'àmbit del sector social. Destaco també la posada en marxa del Servei d'Intervenció Socioeducativa, el SIS, donant resposta doncs, a l'antic centre obert que havia doncs, hagut de tancar ara feia 8 anys. D'altra banda, també destaquem el desenvolupament, la creació i el desenvolupament de tot el programa del Pla de Drogues, la creació de noves ajudes econòmiques a diferents col·lectius vulnerables, així com també una important millora en el servei d'atenció a la ciutadania en matèria social. També voldria destacar el que fa referència a joventut en quant a la dinamització de l'espai jove, a nivell de formació, a totes aquelles propostes formatives a partir dels plans de garantia juvenil, també en adequar la gestió de la intermediació laboral i de les ofertes de treball a través de les competències professionals dels demandants i de la feina. S'ha potenciat també espais de trobada entre les persones en procés de recerca de feina i la dinamització també del Consell Municipal Escolar, el Consell Escolar Municipal, com a òrgan que engloba totes les polítiques educatives de la vida de la vila. També s'ha aconseguit doncs, les instal·lacions, a l'inici doncs, de poder construir les instal·lacions definitives de l'Escola Pública Agnès de Sitges, així com també el manteniment de totes les instal·lacions municipals en general i la potenciació a l'activitat del Consell Municipal de l'Esport. Aquests serien doncs, els trets més destacats en quant al primer eix dels sitges de les persones. En quant al segon eix, fa referència al que s'ha anomenat la cultura en caràcter. En aquí la voluntat, en aquest àmbit, ha estat consolidar una vila de denominació d'origen cultural pròpia, una vocació sintetitzada en la marca de Sitges Ardeo, creada doncs, en aquest període, en el qual l'objectiu era promoure el talent local en totes les manifestacions artístiques que, com sabeu, té la vila i que són moltes. Les propostes plantejades en l'àmbit de cultura, tradicions i festes i de patrimoni han sigut assolides en un 84% i us destacaria les següents. Per una banda, promoure un esdeveniment important a l'inici de l'estiu aprofitant l'entorn natural i patrimonial que ens ofereix la vila, que són els Jardins de Terramar, reflectit en el Festival dels Jardins de Terramar. També s'ha garantit la conservació integral dels béns mobles i immobles del patrimoni de titularitat pública, la promoció i el desenvolupament en les línies d'actuació amb el que fa referència als museus de Sitges. S'ha promogut també el valor social de la cultura apropant aquesta als col·lectius més vulnerables socialment a través del projecte Cultura en Blau, on a través del carnet blau i del carnet blau social s'oferien doncs, descomptes i programes específics doncs, per poder aprovar totes les propostes artístiques i culturals amb els col·lectius doncs, més desfavorits. I ja per acabar, tancaria parlant del tercer eix, un eix que de fet connecta plenament amb el que us explicava a l'inici d'aquesta intervenció l'alcalde.
I ara us ho presentaré tot seguit. De fet, voldria destacar doncs, l'aposta en aquest govern des del principi d'aconseguir una verdadera transformació i posar aquest Ajuntament a l'alçada del que ens exigeix el segle XXI. I això vol dir haver participat i implicar-nos en el que diríem que són dues grans revolucions de l'època. Per una banda, la revolució democràtica, implícita doncs, en implicar l'Ajuntament en un grau important de participació ciutadana, i per l'altra banda, la revolució tecnològica. Aquesta ha sigut una de les principals voluntats d'aquest govern. Les accions resumides en aquest apartat s'han executat en el seu 73%. Us esmentaré jo ara algunes de les quals sí que ja s'ha assolit el 100% de la seva execució. Serien la implantació del portal de transparència, per altra banda, la consolidació a les audiències públiques realitzades pel Batlle, la implementació de la gerència municipal i de les direccions públiques professionals en l'organització de l'Ajuntament, també l'impuls de les eines necessàries per a la tramitació electrònica, el registre electrònic i el notificador telemàtic o arxiu digital, entre d'altres, i per acabar, l'impuls de la web corporativa de l'Ajuntament, que també us explicarem properament, d'aquí una estona.